per això, perquè estem entrant en els núvols. Ara baixarem una miqueta i veuràs, sempre fa una miqueta de... Encara no hem baixat del tot. Ara entrarem, ara, i veuràs. Sí. I la València ara com se veu, ara veuràs. Mira, tu no el veus per ahí? Però si haguem agarrat el GPS i haguem mirat, gira a la derecha i l'avió... I l'avió a la dreta. Gira a la izquierda i l'avió... I damunt aniria perdut. Aquí sí. Més segur. Irá, mira, turistas, irá al aeropuerto nuevo de Valencia. Y va. Sí, ara girem una miqueta. Ahí se pone. Sí, mira. Mira, ara girem. ¡Qué guapo! ¡Joder! ¡Caustro! Si tirem, se veu sin cara. Hombre, siempre, o sea, con la gente siempre. ¿Qué? No, estic mirant a veure. Pero a nivel de participación por esas cosas no tiene nada. El miércoles sale el entreno. No, dimecres és festa també. ¿Y el viernes? El viernes sí. ¿Y el jueves? El jueves no. I el diumenge juguem. Però el diumenge anem a escola. El dijous sí. I el miércoles també anem a escola. El miércoles no, que és festa. I el viernes anem a escola. El viernes també. Mira, se veu hasta una nòria. És una nòria. És una nòria. Ara veuràs que la fira. Han fet la fira de nadalenca. M'he de sentar-me ahí. Ara la veuràs. No puc assentar-te ahí perquè jo estic així antes. I ara la veuràs, ara quan això te veuràs com la veus. Què vol? Això va quedar que és... O què? Això va quedar. Això és l'ala? És l'ala de l'avió? No, això li vaig tallar davant. Ah, això és València, tot. Ara la veuràs, ara. La veus, la fira? No la veus, la fira? No. Mira-la ahí. Ahí baix? Això sí que la veus ahí. Mira, això verd que roda, és la nòria.
Ahí está? Ahí davant? Ara, ara. Mira l'oceanogràfic. On? Ahí baix. No lo ves. ¿De qué color es? ¿Por qué está todo groguenc? Perquè estan llums enxufats i així ni carrers en València. Mira el centre comercial Salera. No lo ves. Sí, ara sí. Ah, sí? Sí. Però podeu canviar si voleu, eh? Està enxilat. Pues despasseu i correu un momentet. Mira l'estació del nord. Ahora. Que yo no la veo. Ahora que la molla de volant i la molla i tot. Jo perquè ho sé ja. Jo perquè ho sé on està. Ara que la molla en l'esto i caem en sec. Que mollen esto i caem en sec. Ara, està allà darrere. Ahí. Mira, Carrefour ahí. Ahora quan Ah, això aquí sí que treia groc? En xicotet? Mira, el Carrefour, Mira, això per pegar, no? Això és per pegar l'avió. Lo què? L'avió, això és roig. Sí, això és perquè si un avió vola més baixet, perquè no se pegue contra ell, que vegi les llums antes de... Veus el riu? El cauce del riu Túria? Quin riu? Ahí se'n van anar nosaltres. Ara anem a aterrissar ja, que ja està... Veus la carretera de Madrid? La carretera que va a Madrid, ¿no? Anem a aterrissar. Esto, els cotxes pareixen que més vas a menjar-les. No s'estan... Ara, poquet a poquet anem baixant, cada vegada més. Això seran els helicòpteros, per això, no? Mira, ja entrem a l'aeroport, ja. Mira, ahí hi ha avions esperant-se així, saps? Ja està. Que no me vaig per un costat, Te quedas hasta frenant, home. Però este no aterrissa molt bé, eh? Este s'ha dat una miqueta de gaidonet. Anem per cavalls, anem per cavalls. I que no te diga que no tinc por, Que quan hem despegat està al·lucinada. ¡Epa! ¡La caballería! Welcome to the beach! Last year, over 90% of Ryanair flights landed on time, beating every other European airline. Ha guanyat Fernando Alonso. For the lowest fares and the best. Ha guanyat el València. Ha guanyat el València, papi. Ha guanyat? Oh, que nos vamos a Palma Mallorca. Nos vamos a Palma. Ryanair is delighted to welcome you to Valencia when the local time is 20 to 7. Please remain seated. Ara hi serà un avió per ahir pel nostre costat, deixa com vola. And the captain has chosen fasten seatbelt sign. Please take special caution as any be overhead lockers as the items of high luggage may not be sold during night. Claro, están esperant a despegar. Against this one.
Please refrain from doing so until you reach a designated area once outside terminal building. Girau, veus? Hotels can hire. Please check our website ryanair.com. And once Hola. again on behalf of Ryanair, the Digues adiós, Dani. company Hasta la próxima. Hasta la for today's flight. próxima. Hasta la próxima. Adiós, hasta la próxima.